El Gran Cafè Empúria Brava es va celebrar un sopar tertulià organitzat per Òmnium Cultural a l'Empordà amb la presència de la periodista Natza Ferrer. Aquesta activitat forma part d'un cicle de sopars tertúlia que es du a terme des de fa un mes amb l'objectiu de debatre i discutir sobre la situació actual del país des de diferents àmbits. Una mica de la idea d'aquests sopars és debatre sobre la situació actual en què es troba el nostre país des de diferents àmbits. Debatre, parlar, discutir, una mica posar-nos la situació política que vivim en aquests moments, una mica de desconcert i que ningú sap cap on anar, és assentar-nos a tota una sèrie de gent, amb gent que poden ser referents en els seus àmbits, que ens expliquin el seu punt de vista, la seva visió, i que nosaltres, un cop hagi fet la seva exposició, nosaltres puguem li preguntar i debatre, és a dir, debatre sobre la situació actual del nostre país. Natza Ferrer, periodista convidada a la tertúlia, va expressar el seu desig d'escoltar les opinions i perspectives de la gent sobre la situació que viu el país, així com compartir el sentiment general que s'hi respira. La meva idea és venir aquí i que parlin més els altres que no jo, que és el que no acostuma a passar, no? Jo tinc ganes d'escoltar com veu la gent la situació en la que vivim i compartir una mica el sentiment que tenim tots, que crec que s'assembla bastant. Per tant, és més compartir l'estona amb persones amb les que no tenim oportunitat d'estar-hi tant de temps. Aquest sopar de tertúlia amb Natza Ferrer va proporcionar un espai de debat i diàleg per analitzar i compartir les opinions i sentiments sobre la situació política actual. Òmnium Cultural a l'Empordà continua impulsant aquest tipus d'activitat per fomentar el diàleg i la reflexió.